Volem fer una primera anàlisi de la proposta de pressupostos que ens ha presentat l'equip de govern. És un pressupost en algun sentit continuista. El que veiem és que no hi ha cap gran projecte que ens permeti visualitzar i que permeti que la gent sàpiga cap a on va aquesta ciutat. Mancança pel que fa al pressupost de cultura. Només 500.000 euros amb un pressupost de cultura, amb una ciutat de 75.000 habitants, és molt, molt, molt poc. Fa poc sortia un estudi sobre el grau d'ensenyament mitjà que té la gent a Rubí i veiem que era una situació delicada i per tant tothom podria estar d'acord en la importància d'invertir en totes aquelles partides que tenen a veure amb l'educació. El que hem vist els últims mesos ha estat aquest tancament parcial del carrer Maximí Formés que no ha tingut cap mena de continuïtat i en aquest sentit nosaltres fixàvem aquestes grans prioritats, la transformació del centre, connectant-ho, com sabeu, amb tot el que és una reforma de l'Escardívol que connecti amb la Plana del Castell. I és que si l'any passat se'ns anunciava que hi hauria més d'1 milió d'euros en inversió, per tant, aquí sí, amb obra que transformés la ciutat i especialment obra destinada als polígons industrials, després que durant molts anys des del Partit Demòcrata hem anat dient que calia invertir en una ciutat que és industrial, els que ens trobem és que després d'aquest anunci ha passat un any, estem pràcticament al febrer del 2017 i d'aquell més d'1 milió d'euros no hi ha absolutament res fet. La mobilitat amb els carrils bici. Vam veure que de cop i volta es van fer unes intervencions a l'altra banda de la riera en un polígon industrial, de forma improvisada i ràpida. Això no té cap continuïtat. El tema de l'oficina de l'habitatge. Es va parlar fa poc, potser també de forma improvisada, que l'Ajuntament faria una aposta decidida per donar recolzament als temes dels lloguers, etc. Amb una mala diagnosi d'entrada. Si els pressupostos són aquells espais on un govern explica, aquí ens explica ben poca cosa, que dona la impressió que el govern el que vol és sostenir o aguantar aquest temps que queda.